El primer avís el va donar Ronald Koeman. Aquest xut de l'holandès va ser una premonició del que passaria 100 minuts després. La Sampdoria, que no va tenir amb Vialli i Mancini els seus homes decisius, es va començar a despertar gràcies a les perilloses accions d'Attilio Lombardo. Zubizarreta també va fer un gran partit. Les següents oportunitats favorables al Futbol Club Barcelona. Hristo Stoichkov, també un dels destacats. Aquest és Mancini, que farà una centrada per Lombardo, que té una nova oportunitat. Tot i no haver-hi gols, la segona part va ser espectacular, amb jugades de perill en una i altra porteria. Parin atenció a la gran jugada de Julio Salinas. El Barça pressionava, demostrava que era el millor. Laudrup. Per Vaquero. I l'oportunitat per Stoichkov. Després per Eusebio. Johan Cruyff, nerviós a la banqueta, sobretot per aquesta jugada. Pari per Lombardo. Espectacular. Vialli envia fora. Eren els millors minuts del partit. Ara l'acció serà pel Barcelona. És Laudrup per Stoichkov. I al pal. Vialli va despertar una mica en aquests últims minuts i va donar ràpidament la resposta a aquest xut al pal de Hristo Stoichkov. Vialli i Zubizarreta. Tornarem a veure Vialli en acció. Passada de Mancini. La pilota toca la fusta davant la desesperació de Gianluca Vialli. Goicoechea, que va sortint la segona part. Aquesta jugada personal, marca de la casa. El marcador no es movia en els últims minuts. Hristo Stoichkov, com ja en la pròrroga. L'oportunitat serà per Vaquero. Va ser l'única oportunitat en la primera part de la pròrroga. I arribem a la jugada clau. Als 111 minuts. Mitchhuber assenyala falta d'Inverzini sobre Eusebio. Era el lloc idoni per Ronald Koeman. Era l'oportunitat de la nit. Va ser un gol que val una Copa d'Europa. Vialli no ho volia ni veure. Koeman, l'especialista, va superar per única vegada en tot el partit Gianluca Pagliuca. Un gol que val unes llàgrimes, tot i que el porter de la Sampdoria, un dels destacats del maig, va ser a punt de tocar la pilota. Però aquest míssil era imparable, ajustat al pal. Aquest gol va enfonsar la Sampdoria, va donar ales al Barcelona, que va tenir a partir de llavors oportunitats claríssimes, sobretot en les botes de Stoichkov. Laudrup i novament Stoichkov. El búlgar va fer un gran partit i va poder fer el segon gol en aquesta jugada de Laudrup, però s'avança massa la pilota. Amb el xiulet final s'acabava la llarga abstinència blaugrana en la Copa d'Europa. La tercera va ser la vençuda. Els jugadors del Barcelona van pujar als mítics 39 graons de la glòria. Alessanco cap a la llotja de Wembley per recollir el trofeu.